Hola, nins i nenes, com esteu? Preparats per fer un taller de llenguatge? Vinga, hi donem. Ara farem un parell de caruses. A veure com et surten. En aquesta primera hem de treure la llengua i intentar tocar els ulls amb la llengua. Vinga, ben amunt, ben amunt, ben amunt. Hem d'intentar tocar amb la llengua el nas, amb qui ho aconsegueix, i després baixar-la com si volguessin tocar tota la barreta. Vinga, endavant! I ara sí, ja estem preparats per menjar un bon gelat. El meu és de xocolata. I el vostre, de què és? Ara anem a tirar besitos per tot. A menys si arribem a omplir tota la pantalla. Ah! Com ets la vostra cara de susto? A menys? Amén, com et surten aquests badalls? Ara hem de posar cara d'enfadats. Amén, com et surten aquestes cares d'enfadats? Ui, que enfadats! I ara cara de contents. Ara hem de bufar la pantalla com si estiguéssim omplint un globus. Vinga! Un pam més fort, un pam més fort. Ui, m'heu descambuixat? Amem, tornem a bufar. Ara sí, ja torna a estar pentinadeta. Ara jugarem a com sona. Primer, jo vos faré renou d'un animal i vosaltres heu d'endevinar quin és. Comença, eh? El primer animal fa... uau, uau, uau! Què és? Molt bé, és un ca! Ara, jo vos ensenyaré la foto d'un animal i vosaltres heu de fer renou que fa aquest animal. Preparats? Què fa aquest animal? És una vaca! I aquest? Ui, vos ha entrat un pollet a casa! Amem, amem, aquest com sona? Aquest gall està un poc escanyat. I això com sonarà? És un tren! Amem, amem, aquest. És una ambulància. I aquest com sona? Ai, quina por, que hi ha un lleó per aquí! I aquest com sona? Uau, vaya explosió! Bé, nins, jo ho he passat beníssim. Espero que vosaltres també. Aquest és el primer taller que he preparat. En prepararé molt d'altres, així que espero veure-vos a la pròxima. Fins a la pròxima!